El port supera per primer cop les 15 escales en un any i gairebé triplica el nombre de visitants, amb un impacte econòmic estimat de 390.000 euros. El port de Roses ha posat punt i final a la temporada de creuers 2025 amb unes xifres de rècord. 15 escales gairebé el doble que l'any passat i 4.100 passatgers, que tripliquen els visitants registrats al 2024, segons dades facilitades per Ports de la Generalitat. L'impacte econòmic d'aquesta activitat al territori se situa en 390.000 euros, calculats a partir de la despesa mitjana de cada viatger i dels seus serveis portuaris associats. La temporada, que s'ha allargat 8 mesos de manera interrompuda, d'abril a novembre, ha permès desestacionalitzar l'activitat turística i generar moviment econòmic en temporada baixa a Roses i l'Alt Empordà. El 50% de les escales s'han concentrat fora de la temporada alta. Pel que fa a les nacionalitats, nord-americans 34%, francesos 21%, australians 8% i britànics 7% han estat els col·lectius més nombrosos. Un de cada 4 passatgers ha participat en excursions organitzades, destacant-se com a destinacions més sol·licitades Girona, l'Escala, Cadaqués i Figueres, així com visites al Bulli 1846, Pera Tallada i Llançà. Durant la temporada, Roses ha rebut vaixells de 6 companyies internacionals: Club Med, Emerald Cruises, Mystic Cruises, Ponant, Seabourn i Sea Dream, i ha celebrat 2 escales inaugurals, l'Austral i l'Emerald Sakara. La cluenda de l'any ha anat a càrrec del Seabourn Novation, que ha visitat Roses en 4 ocasions durant el 2025. El vaixell de 210 metres d'eslora i amb 560 passatgers a bord ha arribat procedent de Marsella i ha salpat aquest dilluns a la tarda cap a Barcelona. Sí, donem per tancada aquesta temporada de l'any 2025 i encarem ja el 2026, que també té els mateixos pronòstics d'èxit com aquest any. Estem ja amb un tope, 15 escales són el màxim que podem fer a Roses, perquè a Roses, pel seu port, per les seves característiques, no podem assumir més creuers i estem molt contents de com està anant. I més com està anant l'evolució que està tinguent tot plegat, perquè més enllà de tindre grans creuers, que no és el que busquem, el que busquem a Roses són creuers més petits, més de luxe, de més capacitat econòmica per la gent que ve i que, per tant, quan baixen, fan més despesa en el poble. Sempre és millor tindre una persona que fa una despesa de 200 euros en un restaurant o en una botiga comprant que no 4 que fan una despesa de 10 euros. Per tant, és el que busquem i estem aconseguint-ho. Un turisme de creuer, de petita eslora, però de gran qualitat i també, sobretot, uns creuers que són més sostenibles. Dintre del que pot arribar a ser un creuer sostenible, estem sempre apostant per companyies que tenen més consciència mediambiental que d'altres que no tenen tanta. Companyies que estan treballant per tindre uns creuers més sostenibles, que funcionen més capacitat elèctrica, més motors de gas, més de gasoil i, per tant, que són més conscients de l'afectació que tenen els seus medi de transport, en aquest cas el creuer, en el medi ambient. Per tant, contents de com està anant, que tenim, com diguem, hem tocat el sostre de creuers i de passatgers, però com dic, l'important no és la gent que vingui, sinó la despesa que fan al nostre municipi i aquesta gent que arriba. La promoció de l'activitat dels creuers a la Costa Brava es vincula a través de la marca Costa Brava Cruise Sports, integrada pels Ports de la Generalitat, els ajuntaments de Roses i Palamós, el Patronat del Turisme Costa Brava Girona i les cambres del comerç de Palamós i Girona.